Creus que Gerard Piqué pot tenir raons per estar enfadat per haver quedat fora de la llista? No l'estim. Sap que l'estimo molt i sap que durant 4 anys he tingut oportunitat de continuar amb gent i gent que hem decidit que marxés, i el Gerard és intocable per nosaltres, és importantíssim per nosaltres. Que ningú pateixi, la història d'amor entre Piqué i Guardiola continua intacta. Ahir, dia dels enamorats, Guardiola ho va confirmar. Sap que l'estimo molt. I això que abans li havia donat carbasses, deixant-lo a la graderia amb aquest posat entre avorrit i decepcionat. Perquè Gerard, admetem-ho, últimament t'han passat algunes coses estranyes. ¿Qué te pasa, chiquillo? ¿Qué te pasa? Me dicen en la escuela y me preguntan en mi casa. Y hasta ahora lo supe de repente, cuando oí pasar la lista y ella no estuvo presente. La parella també ha passat per la típica fase de retreure's coses a la cara. Van a ser otros los que van a tener que ganarla y se les va a hacer muy largos. Si anem retallant, doncs anirà millor, i si se'n van, se'ns farà a nosaltres eterna. Però l'amor sempre perdura, en qualsevol idioma. Parlarem amb Pep i no crec que se'n vagi. Ell sap que és en un gran equip, que encara pot guanyar més títols i que l'estimem.